Bé, moltíssimes gràcies. Bona tarda a totes i tots. Gràcies per venir. Breument presentaré l'activitat d'aquesta tarda, que es diu Denunciar des de l'esperança els fils invisibles entre el sopar i el tríptic de l'esperança del condemnat a mort. Aquesta activitat forma part del Campus Miró. És el tercer any que, juntament amb el Ramon Balcells i amb el Pablo Cabero, organitzem aquestes jornades de 4 dies que el que pretenen és deslocalitzar un campus universitari i traslladar-lo a la Fundació. Però és que el campus d'aquest any és més especial encara, perquè s'emmarca en els 100 anys de Pere Portabella. És una de les activitats de moltes que s'han programat en tot el món i a més també segueix celebrant els 50 anys de la Fundació Joan Miró. Aquesta activitat tindrà 3 fases, us explico així una breu escaleta perquè tothom estigui al cas. La primera tindrà lloc aquí, on ens trobem ara totes les persones, davant del tríptic de l'esperança del condemnat a mort, amb la Teresa, a qui en breu li passaré la paraula. En acabat d'aquesta primera part anirem a l'auditori. Allà projectarem el film de Pere Portabella, El sopar, 1974-2018, que això és important, i després de la projecció donarem pas a una conversa. Aquesta activitat és molt especial, és la més singular del campus, perquè és la primera vegada a la història que el tríptic de l'esperança del condemnat a mort i el film de Portabella, El sopar, es posen en diàleg. La Teresa és la cap de col·leccions de la Fundació Miró i ara li passo amb ella la paraula. Gràcies. Jo he de dir que em fa molt respecte parlar del tríptic de l'esperança del condemnat a mort amb tantes persones implicades amb tot això, la vinculació d'aquesta exposició amb Salvador Puig, d'aquesta pintura, perdoneu, amb Salvador Puig Antic. Bé, dir-vos que aquesta és una de les pintures més importants que tenim a la nostra col·lecció i també m'atreviria a dir que és una obra molt important en la trajectòria artística de Miró, de l'artista. És una obra que està feta no només per mirar-la, sinó també per sentir-la, i de fet va ser Miró qui va d'alguna manera demanar aquesta disposició en aquestes capelles perquè les persones poguessin entrar dintre, seure's en aquesta cadira i poder-les, com si entressin dins d'una capella, poder-les com sentir, pensar, reflexionar i tot això. Són obres que formen part d'una sèrie de tríptics que Miró va començar el 1961 i que parlen sobretot de solitud. Els primers tríptics que va fer van ser Blau 1, 2 i 3, just quan es va traslladar a viure a Palma de Mallorca, quan ell mateix també va estar exposat en aquesta solitud física, però aquest sentiment de solitud és un sentiment que Miró arrossega gairebé tota la seva vida, sobretot quan s'exilia o s'autoexilia arran de la invasió nazi a França i decideix tornar un altre cop a Catalunya, a Palma de Mallorca, i viu, no diríem que potser d'amagat, però sí molt discretament. En aquests moments Miró comença a explicar i a parlar moltíssim i a escriure en els seus quaderns sobre aquesta idea com de solitud. Per tant, vull dir que la solitud amb Miró no és només una solitud física, que sí, també, però també és una solitud que ell relaciona molt amb el fet de la reflexió i de la meditació. Aquí a la Fundació Joan Miró tenim multitud de quaderns de treball que es conserven, que va donar l'artista, i per exemple en un d'aquests quaderns Miró escriu: cal estar disposat a treballar dins la més total indiferència i obscurantisme. Viure per a treballar fins que sigui possible i quan manquin els mitjans per anar treballant, recloure's encara més dins el palau de l'esperit, en la més pura contemplació. Si arriba a faltar material de treball, anar a la platja i fer grafismes amb la canya sobre la sorra, dibuixar amb el raig d'un pixat sobre la terra seca, dibuixar en el buit espai el gràfic del cant dels ocells, el soroll de l'aigua i del vent i d'una roda de carro,
i el cant dels insectes, que tot això s'ho emporti després el vent, l'aigua, però tenia el convenciment que totes aquestes realitzacions pures del meu esperit repercutiran per màgia i miracle en l'esperit dels altres homes. Moltes d'aquestes reflexions que Miró fa just al tornar de França a començament dels anys 40 no les pot posar en pràctica fins uns anys després. I tots aquests tríptics, de fet, des del primer que fa, el blau 1, 2, 3, la pintura mural 1, 2, 3, que fa un any després, la pintura per la cel·la d'un solitari, que després sí que us convido que us la mireu, perquè, com si diguéssim, el condemnat a mort o l'esperança del condemnat a mort és una successió d'aquell. Parlen de solitud, parlen de despullament. Fixeu-vos que Miró es desprèn de qualsevol signe que ell havia ideat en el seu vocabulari fent uns anys abans, com en aquesta recerca de buscar una idea com d'anonimat. El gest era tan personal que de fet esdevenia anònim, que és una mica el que també realitzarà aquí a la cel·la d'un solitari. Tots aquests tríptics, i aquest en concret, perquè triga molts anys en fer-lo, de fet sabem que la idea com a mínim la comença a esbossar el 1969 i no l'acabarà fins al 74, ens parlen de temps, de fer, però també d'esperar i de deixar fer. De fet, aquesta sala on l'hem titulat a la col·lecció es titula així, deixar i fer i deixar fer. Hi ha un gest, una manera d'expressar-se cap enfora, però després també hi ha molta concentració cap endins. Quan ell es refereix al primer tríptic, a la idea a la cel·la d'un solitari, a la pintura sobre fons blanc per la cel·la d'un solitari que trobem a l'altra capella, Miró diu: no he necessitat més que un instant en traçar amb pinzell aquella línia, però he necessitat mesos, potser anys de reflexió en concebre-la. I afegia: aquesta línia és per a mi la marca que he conquerit la llibertat, i per a mi conquerir la llibertat és conquerir la senzillesa. Així al final una línia o un color basten per a fer un quadre. Amb això crec que Miró torna a fer un altre cop menció a aquesta idea d'eliminar tot allò que podria ser secundari de la seva obra per anar a lo que seria completament essencial. Existeix també una carta referint-nos a l'esperança del condemnat a mort. Existeix també una carta que Joan Miró fa a Jean Leymarie, historiador de l'art, l'agost de 1974. En aquesta carta Miró equipara els traços de la cel·la d'un solitari, del primer tríptic, els compara al batec del cor o al vaivé de la respiració. És en aquest sentit que deia que les coses es fan i se deixen fer, i que és com... Per això, molt temps després, molts historiadors equipararan també aquesta línia com una línia d'un cos, no com si fos la línia del presoner. Referint-se a l'esperança del condemnat a mort, Miró deia, en aquesta mateixa carta: des de feia anys havia dibuixat amb carbó sobre una tela blanca un traç molt prim. Des de feia anys, com que anava cada dia al taller, sentia que allò no anava bé, que el traç no tenia vida, per tant era mort. Estava parlant del condemnat a mort. Diu: vaig aconseguir donar vida a dues d'aquestes teles, a la 1 i a la 2, però la tercera no funcionava, no anava bé. Cada vegada que la veia tenia un gran sentiment de malestar, m'ofegava, amb el cor oprimit. El petit fragment marcat per aquest traç no respirava. Es refereix a aquesta és la que realment Miró diu que li va costar de traçar, la tercera. Sense esperar-ho ni haver-ho previst, un dia vaig agafar un pinzell gros i vaig marcar aquests traços. I amb un impuls decidit vaig fer aquestes 3 teles. Respiraven. Després vaig embrutar el fons per donar-los-hi vida. Si us fixeu, n'hi ha 2 que realment tenen un fons com una mica més brut que el primer. És sempre un misteri, tot això. Diu: i vaig marcar un accent vermell, un accent blau i un accent groc llimona, separadament sobre cada una d'aquestes teles. El dia que vaig acabar aquesta sèrie es va confirmar la tràgica notícia de l'execució d'aquell pobre noi, referint-se a Salvador Puigantic. Des de feia anys tenia aquest sentiment de malestar. Els darrers dies m'ofegava d'angoixa.
Sabem en l'entrevista que li fan el 1978 Santiago Amon que Miró, o sigui que el fet de que Miró conclogués aquestes pintures el mateix dia que van executar a Salvador Puig Antich va ser com un acte profètic, o sigui, ell desconeixia que aquell dia havien d'executar al Salvador. Bé, diem això perquè després continuarem parlant sobre aquest tema, sobre com tota la trajectòria dels seus dibuixos. Miró conserva quantitat de dibuixos d'aquestes pintures que les quals marquen una evolució, mentre els primer, que està realitzat el 1969, com dient, a continuació de la cel·la d'un solitari, que ell també identificava amb aquest presoner, continua treballant sobre aquesta idea d'un presoner que després es convertirà en un condemnat a mort i que després d'un condemnat a mort introduirà un concepte nou que és el de l'esperança, que aquest és únic, que no l'havia tractat en els altres. Si en tots els altres tríptics Miró treballava sobre aquesta idea, sobre la idea d'un presoner, d'un condemnat a mort, aquest temps de solitud que es viu tan fort en una cel·la, doncs després en aquest que podríem dir que és el darrer d'aquests tríptics, perquè els que farà a continuació ja seran com tríptics molt més esperançadors i molt més festius. Aquest introdueix el tema aquest de l'esperança. Traça sempre aquesta línia, com els altres tríptics, una línia que representa un cos que pot estar fragmentat, que aporta com aquesta idea de tragèdia, de violència, però també és una línia que es mou i que s'aixeca. Durant molt temps només va deixar la línia mínimament dibuixada, després és quan la va fer molt més gran i després va introduir també aquests accents de color en vermell, blau i groc que acompanyen i que donen aquesta idea com de pujar i que també obren, que d'alguna manera et fan com introdueixen aquest concepte com d'esperança, al igual que aquest moviment rítmic que fa amb aquests degotalls de diferents colors que donen aquesta esperança. Miró no parla d'un cos mort, o sigui, de fet està parlant d'aquell moment previ a una execució, com si diguéssim, d'aquest moment com de silenci i que, malgrat la desesperança i la tragèdia, sempre té un punt com d'esperança i d'aixecament. Ara, abans de passar a l'auditori, compartirem un minut de silenci, retent el mateix esperit de Miró, d'aquesta voluntat que té la capella amb el tríptic de contemplació. En primer lugar, resistir. Es decir, el enemigo cuando nos mete en la cárcel lo que quiere es hundirnos, pero primero políticamente, que salgamos de la cárcel secos políticamente.
Bueno, yo en esto te diría que efectivamente hay una cierta implicación suicida en la huelga de hambre, pero que igualmente en el motín cuentas con ella, en cuanto que sabes que la posibilidad de reducción, en este caso tuya, es del 100%. Entonces, la implicación de la huelga de hambre como forma extrema es suicida, es cierto. Si no cuentas con apoyo de la calle, no tienes ninguna posibilidad. Lola Ferreira. Fui detenida en Santiago de Compostela y procesada por asociación ilícita y propaganda ilegal, con una petición de 2 años y medio por cada causa. La condena lo fue solo por propaganda ilegal con 2 años y medio, y cumplidos estos 2 años y medio, menos 8 horas. La condena la cumplí en las cárceles de Coruña como preventiva, y Madrid y Alcalá de Henares. Jordi Cunill fue detenido el 1 de noviembre de 1962. Permanecí en manos de la Brigada Político-Social durante 19 días, duramente interrogado. Se me acusa de pertenecer a las Juventudes Libertarias como dirigente de Cataluña. Ingresé en prisión el 20 de noviembre del mismo año. Fui condenado por un tribunal militar a la pena de 30 años, después de haber solicitado el fiscal y el capitán general de Cataluña por 2 veces la pena de muerte. He cumplido 10 años de prisión en las cárceles de Barcelona, Zaragoza, Logroño, Burgos, Madrid, Jaén y Zaragoza. Antonio Marín. La primera vez que fui detenido fue el 16 de enero de 1961 y fui condenado a 1 año sin podérseme acreditar la acusación que se me hacía como jefe del grupo. El año lo pasé en 3 cárceles. Fui despedido de la Renfe, después de 3 años de servicio, destituido de mi cargo de enlace sindical y posteriormente tuve que emigrar de Málaga por coacción directa de la político-social, de la Brigada Político-Social. Tuve que recluirme aquí, en Barcelona, donde pasé 18 meses bastante duros, ya que tuve que levantar mi hogar. Luego luché fuertemente en comisiones obreras, participando en una gigante manifestación el 1 de mayo de 1967. Los recluidos en la iglesia de Can Uriach fuimos detenidos luego bastante maltratados. Fui puesto a disposición del Tribunal Militar de la Cuarta Región. Se me acusaba de opresión a las Fuerzas Armadas. La condena quedó en 7 años, 8 meses y 1 día. Dicha condena la pasé en distintas cárceles, 6 años, 4 meses y 19 días. Ángel Abad. Fui detenido en la empresa. El paso por la policía esta vez, de las varias que he pasado, fue bastante duro, quizás el más duro de todos. Hubo, en fin, torturas o malos tratos de todo tipo, psicológicos, físicos. Fue un tránsito difícil. Lo cierto es que nosotros sufrimos precisamente por las declaraciones que hicimos a la policía. Nos enterramos, por así decir. Cierto es que muchas veces, aunque no se hable ni se diga nada, la policía impone a la autoridad judicial una condena y también vas a la cárcel sin haber dicho nada. Fuimos el único expediente que no pasó por el orden público. Tuvimos un expediente que fue juzgado por lo militar en Consejo de Guerra. A mí me condenaron a 8 años, pedían 12 y 1 día. Fui llevado a la prisión de Soria, una prisión de aquel entonces muy dura, con un régimen extremadamente despótico y arbitrario. Al cabo de un tiempo, aproximadamente 1 año, fui trasladado a la prisión de Jaén, donde estuve también aproximadamente 1 año y medio y después, finalmente, a la prisión de Palencia. En la prisión de Palencia salíamos a trabajar. El régimen era, digamos, bueno, aunque este adjetivo haya que ponerlo entre comillas, puesto que de todas formas seguíamos cumpliendo condena. De alguna manera disfrutábamos, dentro de lo que cabe, de un régimen completamente distinto. Narciso Julián. El 1954, Narciso Julián va participar al 5è Congrés del Partit Comunista d'Espanya, a Praga, on va ser elegit membre del Comitè Central.
En tornar a l'estat espanyol, va ser sotmès a una forta pressió policial que culminà amb la seva detenció. Va romandre en mans de la Brigada Político-Social, on fou sotmès a interrogatoris i a tortures, que li provocaren greus lesions, especialment a la columna vertebral. El 1955 fou jutjat en el Consell de Guerra, acusat de pertinença al Comitè Central del Partit Comunista d'Espanya. En aquest procés se li imposà una nova condemna a mort, que fou commutada per 2 penes de 30 anys de presó. Va complir condemna en diverses presons de l'Estat, Carabanchel, València, Burgos i Lleceries. El 2 d'octubre de 1972 va recuperar la llibertat, amb 60 anys i una salut molt afectada. Tot i això, continua vinculat a l'activitat política a través del Partit Comunista. Bé, a l'inici del sopar, com heu vist, el Pere Portabella, en la seva veu en off, ens dona unes pinzellades ràpides, sense dir els noms dels 5 expresos polítics. I avui, gràcies a la preservació documental que va fer Pere Portabella, com podeu veure en pantalla, nosaltres hem pogut llegir els fragments de 4 dels expresos. El 5è, Narciso Julián, no l'hem trobat, però tot i així ha estat present. I és així com donarem el tret de sortida a aquesta conversa. Era una manera de retre'ls homenatge. Benvingudes i benvinguts altra vegada a tothom. Aprofito aquest moment abans de presentar-vos a les persones que m'acompanyen per donar-vos un agraïment a totes les persones que heu vingut avui. Agraïment també especial a la Carme Puigantic, la Marsona Puigantic, la Imma Puigantic, la Joana Conill, Jordi Balló, Alan Salvador i, per descomptat, també el Ramon Balcells i el Pablo Cabero, que juntament amb ells hem pogut organitzar aquestes jornades i, en especial, aquesta activitat. Bé, a la meva esquerra tinc a la Montse Puigantic, és germana de Salvador Puigantic, el jove anarquista executat pel règim franquista el 1974, i des de llavors ha estat una figura clau, juntament amb les seves germanes, en la preservació de la memòria del seu germà i en la lluita per la recuperació de la memòria històrica. Magda Uranic i Solagran és advocada i política catalana, llicenciada en Dret i en Periodisme. Especialitzada en dret penal, és coneguda per la seva defensa de presos polítics. Diputada al Parlament de Catalunya del 1992 al 1995 i regidora a l'Ajuntament de Barcelona del 1999 al 2007. S'ha consolidat com una figura referent en la lluita pel dret de les dones, la igualtat de gènere i el dret dels animals. Jordi Vidal Amorós va iniciar la seva trajectòria en formació i primers passos en ràdio i televisió abans de fer el salt com a ajudant de direcció i incorporar-se a Film 59 l'any 2007. Ha participat en projectes fílmics de Pere Portabella com El silencio antes de Bach, Mudanza i Informe General 2. Actualment es dedica a la preservació, conservació i inventariat del llegat complet de Pere Portabella. Teresa Montaner és llicenciada en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona. Des de l'any 1988 treballa al Departament de Col·leccions de la Fundació Miró, on actualment és la conservadora en cap. La major part de la seva trajectòria professional ha estat dedicada a la conservació, documentació i estudi del fons d'obra de la Fundació Joan Miró. Moltíssimes gràcies. Bé, abans llegíem els 5 expresos polítics del sopar, però és que fins al dia del rodatge del film, el 2 de març del 1974, hi va haver-hi un altre pres polític, entre molts d'altres. Però en el seu cas, malauradament, va ser també condemnat a mort i executat, Salvador Puigantic. En aquesta conversa, com veurem, anirem desgranant els fils invisibles entre el sopar i el tríptic de l'esperança del condemnat a mort. I començarem pel primer fil. En aquest cas, és un fil visible que travessa les dues obres. Són diferents elements, diferents conceptes. El de pres polític, i en funció de la sentència que aquest pres polític tingués, també seria condemnat a mort, i els conceptes de solitud i esperança.
Abans de passar a parlar del procés creatiu de Portavella i Miró, m'agradaria adreçar-me a la Montse i preguntar, des de que van detenir el Salvador fins al dia 8 de gener, el teu germà era un pres polític. Amb el dictamen de la sentència va passar a ser un pres polític condemnat a mort. Què ens podries explicar d'aquestes dues condicions per les quals va passar el vostre germà? Com ho va viure ell des del punt de vista de la solitud i de l'esperança? Mira, m'ha impressionat molt veure l'Oriol Arau, perquè l'Oriol Arau va ser el que no el va deixar estar sol. O sigui, l'altre dia parlant amb l'altre advocat, el Francesc Caminal, junt amb l'Oriol Arau, que van defensar el Salvador, ens va dir que l'Oriol Arau havia anat... Quantes vegades? 69 vegades a la presó. O sigui, veient la solitud del condemnat de mort del quadre. I ara veient l'Oriol, dic, ostres, quina gran feina va fer l'Oriol a aquest nivell. Ell, el Salvador, ho va portar més o menys com ho porten els presos, no? Però he estat reflexionant tota l'estona i quan he vist l'Oriol dic, hòstia, aquí no hi havia soledat. Evidentment que hi havia soledat, però que va fer una mica molt com de... O sigui, a lo millor sortia i l'Oriol et deia escolta'm, el Salvador m'ha dit qualsevol cosa. O sigui, ells, a part de la cosa d'advocats i això, parlaven molt de nosaltres. O sigui, el Salvador, amb tots els 5 mesos i mig que va estar, sabia coses, ja no per nosaltres quan l'anaven a veure, perquè poc podíem dir, perquè en castellano, por favor, i poca estona. En canvi, amb l'Oriol sí que podíem parlar. I llavors, si sempre hem estat agraïdes a l'Oriol, avui, mirant això, encara més. Moltes gràcies, Montse. De fet, la Magda Uranic, perquè ho sapigueu, ella es va col·legiar en l'octubre del 1968, però és que al febrer del 69 ja va tenir el seu primer cas de defensa d'un pres polític i des d'aquell primer cas en va defensar moltíssims. El teu acompanyament a les presons els hi alleugeria la solitud i els hi donava esperança, però a més, des de la vessant legal, de manera de la praxis, quina diferència hi havia, si és que n'hi havia alguna, al fet de defensar un pres polític i un pres polític que, a més, era condemnat a mort? Molta diferència, clar, perquè el condemnat a mort ja s'ho veia, tampoc hi estaven tants dies. El Salvador quants dies va estar condemnat a mort? No sé, però 10-12 dies devien estar tots. Com tot anava amb uns consells de guerra sumaríssims, no complien cap llei, no complien res, tot anava d'aquesta manera. Era molt diferent, no té res a veure, perquè els altres presos, aquí hem llegit el que dèiem d'un i de l'altre, podien estar 7 anys, 8 anys, 10 anys, però la vida és la vida. I clar, el condemnat a mort, en el fons, sempre està... Jo crec que ho han portat bé, tant el Salvador com el Chiqui, que jo vaig defensar, però no és el mateix, no. Pensar que et poden matar, i a més, el Chiqui tenia clar que feia poc temps que havia passat el tema del Salvador, amb la qual estava obsessionat només que com a mínim no l'agarrotessin, sinó que el fusellessin. No sé si recordeu que l'Oriol també va signar, els advocats que col·laboràvem amb això, vam fer un escrit, però clar, en l'escrit havíem de dir que estàvem contra la pena de mort, que havia sigut un procés injust, bla, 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 però que si el decidien matar, com a mínim, la fusellessin. I un dels advocats bascos va venir i va incloure i que muera com un Godari Vasco. Mare de Déu, la que es va organitzar amb això del Godari Vasco, no? Però, clar, és que és molt dur defensar un pres polític i tot això. Clar que la meva especialitat era dret de família, i segueix sent-ho, però amb la dictadura havies d'agafar presos polítics, perquè la veritat, ara jo m'emociono també veient l'Oriol, perquè cada company era amic, érem els que estàvem cada dia junts, no era com ara, no? Que et veus i et trobes, i segueix, però de l'Oriol, clar, érem molt amics, i de fet jo li vaig avisar amb ell de la detenció, perquè aquell dia que el Salvador no va venir al jutjat de guàrdia perquè l'havien ferit i estava al clínic, però els altres sí, jo truco i estaven jugant a pòquer, saps que li agradava molt.
a l'Oriol. I truco i dic, ei, que acaben de portar una gent que diuen que és comuna, però jo he distingit, aquí hi havia alguna estrany, perquè hi havia molta diferència, i a mi m'ha semblat polític. Recordo que estaven, va, dona, que t'ho deu haver semblat. I era en setembre, i el setembre ho recordaré tota la vida com si fos ara, i vaig parlar amb ell. La pregunta era això, totalment diferent. I és que la diferència ja venia, que normalment els que no demanaven penes tan altes era el Tribunal d'Ordre Públic, que tots recordareu el top, i els que el Franco volia. El Franco havia creat el Tribunal d'Ordre Públic, de fet, per acabar amb tots aquells tribunals contra la maçoneria, contra no sé què que hi havia, i un tribunal que estava allà, que condenava moltes penes, però mai va condenar a mort. Quan volien condenar a mort o posar penes altíssimes, ho passava als militars. Feia el decret, el primer, penseu que dictador, el primer decret que se li acudia, era un Consell de Guerra Sumari, quan volia ja executar ràpid, perquè el cas del Chiqui van voler executar 5 el mateix dia i la mateixa hora. Clar, per això van tenir que treballar molt, perquè si no, no lligaven les hores, perquè els abogats el que més fèiem era intentar retrasar, perquè Franco s'estava morint i tots sabíem que si moria el Franco ja no hi haurien l'execució, no? I així va ser. Gràcies, Magda. Bé, és que volia començar per aquí perquè de la condició de presoner i de la de condemnat, així com de solitud i esperança, són conceptes que estan presents en el material preparatori de Miró, del tríptic de l'esperança del condemnat a mort, i veurem d'aquesta manera, amb la Teresa, com Miró s'empapava d'aquesta realitat i la utilitzava com un detonant, com un activador creatiu. Veieu tots bé, no?, la pantalla, Teresa? Com a resum, jo com ja he parlat no em voldria fer pesada i tornant a repetir conceptes semblants, però dir-vos només que l'esperança del condemnat a mort és com és el final d'una sèrie de tríptics que Miró comença a fer l'any 61, els quals tots estan com imbuïts d'un fort sentiment de solitud. Un sentiment de solitud que Miró el sent com una emoció personal, però que també es relaciona sempre amb la idea del presoner. El condemnat a mort és interessant perquè aquesta idea comença el 1969, amb la qual sí que ens indica una mica que quan Miró ha acabat la cel·la d'un solitari, que també ell diu que seria com la significació de la cel·la d'un condemnat a mort, doncs continua amb aquest un any després, i aquest dibuix que ara veieu en pantalla és el que li serveix com a punt de partida per al condemnat a mort. Reprèn una idea d'un tríptic que havia fet a començament dels anys 62, però el que és interessant és que aquesta emoció cada cop es fa més potent en Miró, de manera que, per exemple, la línia que veiem aquí i que en altres tríptics, o en tots els tríptics, tant ell com els entrevistadors la vinculen sempre a el que seria una vida. En aquest cas, el condemnat a mort prova com d'individualitzar-la, no, vull dir, de fer com de preservar com un espai blanc perquè aquesta línia vibri encara més i sigui encara més evident. Però en el cas del condemnat a mort, el que us deia, ell durant molt temps va elaborant diferents dibuixos, perquè aquí n'hem fet només una selecció. Aquesta idea del condemnat a mort es converteix finalment en l'esperança del condemnat a mort. Aquest seria el primer dibuix en què ell vincula el condemnat a mort a l'esperança del condemnat a mort, que és aquesta del 14, del 12, del 73. Només dir-vos que no sembla que hi hagi cap vinculació entre els fets cronològics, les notícies, les esperances que puguin donar a Puigantic o al propi Miró en cas que hagués seguit aquestes notícies, perquè ell sempre diu que aquesta línia, que això que ell representava era com una emoció molt potent que li donava una angoixa que no podia controlar i que finalment, com un fet premonitori, el va acabar el dia que va saber també que havien executat a Puigantic. És una idea molt treballada per a ell, no només amb el que fa referència en aquest tríptic del condemnat a mort, sinó que durant tot el procés aquest, també, a part de treballar amb els dibuixos del
condemnat a mort, ho fa també amb aquesta idea d'un presoner crucificat, però també tot el rato amb aquesta idea present d'un presoner que s'escapa del martiri o un presoner evadint-se. Aquesta idea de resistència és molt clara en tota la sèrie de dibuixos, tant del condemnat com aquesta que corre en paral·lel a aquests dibuixos i no sabem com que no hi ha una obra final, sinó és que està també relacionada amb la pròpia obra del condemnat. Mentre que de la resta de tríptics no conserva pràcticament cap dibuix, sí que en conserva un munt sobre el tríptic del condemnat a mort. I bé, no sé... O sigui, és interessant veure com quan Miró vincula aquests dibuixos a Salvador Puig-Antich, d'alguna manera vincula aquesta obra també amb uns fets històrics i amb un final del franquisme. Fet que també, d'alguna manera, converteix aquesta obra en una obra política, mentre que en els 3 darrers tríptics anteriors Miró parlava sempre d'aquesta idea de solitud, d'aquesta idea també de presoner, però d'una solitud expressada a través de la figura del presoner. Aquí en concret fa que aquesta obra sigui encara molt més política, perquè la vincula directament el seu acabament a Puig-Antich. I és interessant això, com aquesta emoció la converteix, la trasllada a l'obra i la trasllada a la gent i la converteix d'alguna manera en un fet polític. Bé, de fet, els dibuixos que anaven apareixent en pantalla mentre que la Teresa parlava, efectivament no contenen el nom de Salvador Puig-Antich. Són les dates i el que us explicava la Teresa que el vinculen. De fet, Miró, igual que Portabella, va decidir vincular el seu tríptic anys després d'haver acabat l'obra. I, de fet, una de les vegades que Miró va vincular el tríptic amb Salvador Puig-Antich va ser precisament a Madrid, el 1978. Us ho esmentava breument la Teresa a la sala 3. Però m'agradaria passar-vos 2 imatges. Ara estem veient en pantalla a Miró en l'exposició retrospectiva, la primera exposició retrospectiva que té a Madrid, any 1978, és a dir, en plena transició espanyola. I així molt ràpid, una de les coses que ell vol que hi hagi en aquesta exposició són imatges de la Fundació Joan Miró, però si us hi fixeu, a baix a l'esquerra apareix una rèplica en blanc i negre del Segador en revolta que va fer pel Pavelló de la República i el disseny d'Ede l'Espany, que havia de servir per recaptar fons pel bàndol republicà. En aquesta mateixa exposició també hi va anar el tríptic de l'Esperança del condemnat a mort. I el Santiago Amón, en una entrevista que li va fer Miró, li pregunta: «Hace unos años declaró usted a Georges Gaillard que le agradaría morir diciendo mierda. ¿Sigue pensando lo mismo?» «De ninguna manera. Aquello lo dije en un momento crítico, gravemente crítico de mi vida y de la de Cataluña y de la de España. Terrible fue aquel año que precedió la muerte de Franco y terribles aquellos fusilamientos. ¿Es eso lo que quiere reflejar, dramática y litúrgica escena que usted titula Tríptico de la Esperanza de un condenado a muerte? Eso, exactamente eso, aunque de forma inconsciente y un tanto profética. Suene o no a inmodestia, le diré a usted que siempre he tenido algo de profeta. No deja de ser extraño y significativo que yo concluyera ese tríptico el día mismo en que dieron garrote a aquel pobre muchacho catalanista, Salvador Puig-Antich. Terminé el cuadro el mismo día que lo mataron, sin que yo lo supiera, una línea negra sobre un fondo blanquecino, una línea negra que como un hilo que alguien corta por la fuerza y sin piedad». I aquí és on es podria establir el segon fil entre el tríptic i el sopar de Portabella, perquè igual que Miró va decidir fer absent a Salvador Puig-Antich del tríptic, també ho va decidir per a Portabella, tot i que en un inici, Jordi, s'havia plantejat incloure Portabella a Salvador Puig-Antich. Tot i que el Pere ho explica perfectament aquí en l'addenda que afegeix en el sopar, que van prendre la decisió de continuar el rodatge i que ell tenia la voluntat de que en el sopar no es parlaria
de l'execució del Salvador. Sí, això bàsicament és en el treball de recerca de l'arxiu, on tenim documentat per títols tot de material. Aquí tenia la seva proposta inicial de com fer els crèdits de la pel·lícula Sopar. Com podeu veure, a la part de dalt sí que fa referència a l'execució de Salvador Puig-Antich, així com també tenia la voluntat de que veieu unes imatges amb fotogrames on aniria subtítols dels crèdits, els noms i els anys dels presos. Segurament Portabella reflexiona sobre això i pren la decisió de deixar-ho fora, com una veu en off, com un back-off, que després es recupera gràcies al treball del Jordi Balló i Alan Salvador, i la figura de Puig-Antich queda com accent en aquest moment, i també ho fa en els noms dels participants en la pel·lícula. Hem d'entendre i contextualitzar que són pel·lícules militants però clandestines, és a dir, hi ha un element que és molt rellevant també, que són pel·lícules que roden per no saber qui les veurà, perquè la missió bàsica que tenen en aquell període de temps és documentar el que està passant aquí perquè ho vegin a fora, saps? I en aquest context clandestí militant, quanta menys informació, que també ho diu el Pere en l'adenda, quanta més informació donem, molt millor. Per tant, ell acaba prenent la decisió de fer la veu en off, que és un text en què situa a l'espectador. Hi ha com certa voluntat... De fet, això, el que esteu veient aquí, és el que constata que això són letracets, això és el que es feia servir per fer els crèdits abans, són aquelles lletretes que es calcaven, és un paper transparent i aleshores és per ensenyar o mostrar com es conserva en l'arxiu aquest crèdit inicial a la pel·lícula, que després no va ser, però que sí que hi havia la voluntat i ell, per decisió pròpia del senyor Portabella, ho deixa aparcat i després ho recupera el 2001 en una exposició d'Història sin argumento, en què en una entrevista torna a recuperar el fet que la pel·lícula El sopar va ser rodada el mateix dia que executaven en Salvador Puig-Antich. I aleshores acaba prenent la decisió que treu totes aquestes referències en els crèdits, es situa ell en veu en off present i agafa com una acció de responsabilitat sobre el que està succeint allà. Ell també, si us hi doneu compte, arriba un moment que desapareix de la pel·lícula, just quan està succeint el sopar, però hi és molt present al principi perquè inclús surten imatges, també surten a la xerrada que tenen prèvia al sopar en el porxo. A nivell de muntatge també és evident que està el Pere perquè pren decisions, però a l'hora del sopar ell com si desapareix, situa dos travelings i la conversa va fluint i té molt poca intervenció el Pere. Aquest és el text que hem escoltat en veu en off i és el que el Pere signa el 74, que és el seu procés reflexiu i pren la decisió que el sopar quedi, com hem vist, que fent el símil amb el minut de silenci que hem gaudit mirant el tríptic i el final silenciós del sopar després de la xerrada de la Lola Ferreira, ens quedem tots garrativats, i més no jo m'he quedat garrativat escoltant aquell silenci. Gràcies, Jordi. Bé, ara tornaríem a passar aquells 3 dibuixos preparatoris que s'han vist. Podem veure com novament en aquests 3 dibuixos preparatoris, que ja no són dibuixos preparatoris pel tríptic de l'esperança del condemnat a mort, són dibuixos preparatoris que, com m'explicava la Teresa fa uns dies, eren per obres que finalment Miró no va realitzar, amb escriptura de puny i lletra de Miró, on no s'esmenta Salvador Puig-Antich, però que per dates, 6 de desembre, 10 de febrer del 74 i 14 de febrer del 74, Teresa, d'una manera o altra, pels conceptes que apareixen, segurament es podrien vincular amb Salvador. Ens els podries explicar una miqueta? Bé, és difícil en el cas de Miró, no tots els dibuixos que fa arriben a una obra final, perquè mentre en el curs d'aquest fer i del pensar i del deixar que les coses tornin,
doncs Miró va com d'alguna manera expressant les seves emocions, no? I en realitat el condemnat a mort és això, és una emoció que ell deixa, no? És una emoció que doncs, ens la transmet, ens commou i la veiem com un fet polític doncs, perquè és ell. Sí que em parla immediatament de que és aquell pobre xicot anarquista, amb una carta que fa pocs mesos després a l'Aymerí, perquè el tríptic del condemnat a mort es posa per primera vegada al Gran Palais a París, al 1974, perquè quan Miró fa aquestes obres tenia gairebé 80 anys, era un home gran, Doncs allí que ell li demana la trajectòria dels seus tríptics a l'Aymerí, l'Aymerí li demana a Miró i Miró li diu que aquest tríptic està fet i coincideix amb justament quan s'assabenta, l'acaba el dia que s'assabenta que executen a Puig-Antí. És curiós perquè després Miró acostuma a datar les seves obres al revers, no? I en canvi aquesta data, la data que ell escriu al revers, no coincideix. És una data del 9 de febrer, o sigui que gairebé és un mes abans, però en canvi ell diu que no. A la millor ell la data, però no la dona per acabada, i justament la dona per acabada el dia que justament passa això. Però amb ell li sorprèn el fet que justament el dia que l'executen és el dia que ell d'alguna manera es pot alliberar d'aquesta emoció, no? I la trasllada en aquest gest, un gest que és vibrant, però no és només la línia trencada. Hi ha ruptura, hi ha violència. Vull dir, de fet, nosaltres hem tingut aquest minut de silenci, però jo convido a tothom que vingueu i us poseu dins la capella, perquè aquest sentiment de violència i de tragèdia, però també com de resistència, que potser és aquesta esperança, i és si us col·loqueu dintre d'aquesta cel·la. Preparant la jornada d'avui, he recuperat una entrevista, un text que fa el Pere al Correo Catalán, i us el voldria llegir perquè m'agrada que el Pere és en castellà, diu: el arte y la creación no son procesos cómodos. Implican dolor, esfuerzo físico y emocional, similar al acto de dar a luz, traer algo nuevo al mundo. Vivir la vida intensamente representa un riesgo, implica no conformarse con lo establecido, tomar postura política y artística y aceptar el cansancio y la soledad que conlleva ir a contracorriente. I això em sembla que són d'un any abans de rodar el sopar i tot això, però bueno, diguem-ne, m'ho he apuntat quan venia per poder-ho explicar i que crec que també lliga molt amb tot això que comentaves, perdona. No, al contrari, és que de fet, a més lliga perfecte amb el fil conductor que m'havia preestablert i de fet podem marxar d'aquest fil conductor sempre que ens vinguin de gust, vull dir, no passa res, perquè de fet el que estaves comentant ara, Jordi, que anava molt lligat amb el que també deia la Teresa, al final també són emocions, és visceralitat la que se sent. I aquest és un fil d'annexa entre Miró Portabella, entre el sopar i el tríptic, que és evidentíssim i que des del meu punt de vista també és fruit de la commoció social que implicava tot aquell context. Jo crec que tant Portabella com Miró veuen d'aquesta commoció social que ells experimenten en primera persona i que provoquen tots els fets que s'estan donant. I amb aquest fil de la commoció social, que per mi seria un tercer fil d'unió entre el sopar i el tríptic de l'esperança del condemnat a mort, Montse, et volia preguntar com vau viure vosaltres la commoció social que hi havia a les acaballes de la dictadura franquista abans de la detenció del Salvador, però i esclar també després amb tot el que va arribar. A veure, després de l'assassinat del Salvador, el que vam viure és molt de silenci. Va començar la transició, hi havia temes que eren intocables,
també tampoc nosaltres no vam ser capdavantera en aquell moment per res, al contrari, més aviat anàvem amb compte. Llavors era com un silenci institucional, no ho sé, només, evidentment, la gent que ho havia viscut, ja no et dic els advocats, evidentment, no? Però amics, coneguts, gent que treballava amb nosaltres i tot això. I llavors hi va haver-hi un abans i un després, que sempre ho diem, amb un 30 minuts que en Francesc Escribano, que llavors que va ser director de TV3, ens va trucar un dia i ens va dir, vull parlar, nosaltres treballàvem totes encara i érem joves, i diu, és que vull parlar amb vosaltres. Ens van tabanar i vam acabar a TV3 a la nit fent un 30 minuts. Llavors allò va ser un abans i un després, però brutal. O sigui, del silenci, que la gent ho sabia, però els nostres, però llavors ja va ser un desori amb tot. I ara ja, pels 50 anys ha sigut una bogeria i encara continua una bogeria maca, evidentment, vull dir, però o sigui, vam passar molt d'un silenci, d'una cosa molt fosca a una llum, per llibres, per pel·lícula, ja no dic la pel·lícula i tot això, no? Llavors va ser com un coet, saps? Es podria dir que va culminar, en part, fa 2 anys, quan finalment va haver-hi la nul·litat de la sentència. Sí, llavors ja va ser inclús a nivell d'estat, o inclús a nivell d'Europa, mira què et dic, saps? Que el de més era més una cosa com d'estar per casa, no? Més d'aquí, més de país. Llavors ja va ser, clar, imagina, ministres i teles i... Magda, en el teu cas, com a advocada, un cop els presos eren transferits de les comissaries i arribaven a les presons, tu pel fet de ser advocada els podies visitar. A les comissaries no. No, ja ho sé, per això faig aquesta especificitat, perquè malauradament fins que no arribaven a la presó no podien rebre la teva visita. De fet, molts d'ells, a més, es trobaven en règim d'aïllament, com va ser el cas de Salvador Puigantic. Senties que exercir l'advocacia en aquell context de commoció social era també una forma de militància en totes les vessants? Sí. Per això l'Oriol, que va anar tantes vegades a la presó, jo anava a la presó, sempre dic, més que d'advocada, estic fent de Creu Roja, no? Perquè, clar, ells, per explicar-los què passava al carrer, jo em sentia, era jove, també molt obligada a anar a totes les presons. Vaig anar a totes les de l'Estat i explicar, poder-los dir amb llibertat, coses que no podien. Llavors no teníem els vidres d'ara, si algú ha anat a la presó ara. Llavors hi havia una reixa, però aquesta reixa permetia treure't d'aquí la carta de la nòvia, la que havien de la glucosa que havien donat els metges quan feien vaga de fam, i jo pensava, mare de Déu, per això hauré estudiat dret, però en aquell moment potser era més positiu això que altres coses, la part humana. I parlant de part humana, jo crec que tu has dit un nom, Jesús Condamines, que li has dit. El que va dur el Consell de Guerra va ser Jesús Condamines. I sempre es pensava un home més conservador, perquè nosaltres... I no, eren gent antifranquista de sempre, i crec que va ser molt valent, i que cal... perquè ell va patir molt de repressió. Va passar moltes... La setmana passada, o l'altra, un assumpte d'herències que porto, i em truca l'abogat de l'altra part. I em diu la secretària, diu que Jesús Condamines. I jo, clar, vaig pensar que em poso el telèfon, dic, ostres, jo, tu... Diu, no, clar, em recordes pel tema del Puigantic. Dic, tu deus ser el fill. Diu, no, el net. El net. El net, bueno, però jo me'n vaig... Ara, de l'assumpte que havíem de parlar, ens en vam oblidar absolutament. I va sortir i va recordar. Dic, noi, doncs el teu avi, que havia sigut degà nostre del col·legi, que jo encara no estava col·legiada, i ho has dit i valia la pena recordar-ho, perquè, diu, va patir molt després d'això. També repressió, la societat, veuràs, no tothom estava per lluitar contra el franquisme. I m'ho he recordat tant quan has dit el nom, i jo va ser ara i em pensava que era el fill i era el net, fixa't tu. No sé si ho sabíeu, però està exercint d'advocat, vosaltres sí, i això cal dir perquè la gent potser no sap que el Consell de Guerra el va dur ell. Era igual en aquell moment, quan tu preguntaves el que feies amb el Consell de Guerra i el que feies abans, després i enmig, perquè
la sensació de l'advocat, i això ho tenim, era que fessis el que fessis, ja havien decidit la pena de mort. I això és duríssim, no? L'esperança aquesta de dir, si trobem això, no hi havia res a fer. En canvi, El Salvador, que va ser el primer, fixeu-vos que no hi havia hagut, ara faig d'historiadora en lloc d'advocada, cap execució a l'Estat des de l'any 63. I van haver-hi condenes. Aquí tu, el teu pare, se'n va sortir, però va estar condenat a mort, el pare d'ella, i el Jordi, i per tant, vull dir, i aquí es van poder fer pressions importants amb el teu pare, si no recordo malament, el cardenal de Milán, el Montini, que sempre deia el Montini, entre el Benet i tota la gent d'aquí, el Josep Benet, que és una meravella de persona que ens va ensenyar tots molt, estava a la Junta de Govern del meu col·legi, doncs van aconseguir salvar-lo. I per això hi havia una mica la idea, jo crec, que amb El Salvador i després els altres 5, que es podria fer, que no passaria. Perquè, clar, El Salvador jo em vaig emprenyar molt, molts partits, que no feu res, però, clar, no s'imaginaven, perquè no hi havia execucions, feia 11 anys que no hi havia execucions, o 10 mesos, no? I això val la pena recordar-ho, però se'ls va passar per la cella, jo crec que va ser, no crec, estava jo a la presó també, però el del Carrero, que el teu germà ho va dir ben clar, han matat el Carrero, i m'han matat també. I això va ser. I després, quan van venir els altres 5, jo vaig tenir claríssim que els executaven. No, és que era que algun van indultar, però els 5, el Franco li va agafar la ceba, o el seu entorn, no sabem qui era pitjor, que s'havia de matar uns quants i tots el mateix dia i la mateixa hora. I així va ser, el mateix dia i la mateixa hora, no? I m'ha recordat molt tot això. Llavors, l'esperança una mica també dels presos, jo crec que tant un com l'altre volien un món millor, a la seva manera d'actuar. I jo crec que la del 5, perquè el Salvador va haver repercussió, a Catalunya potser més, però el del 5 va tenir una repercussió internacional brutal. Van sortir governs sencers amb el cap de govern a les manifestacions. Suècia, Olof Palme, que en aquell moment era president del govern de Suècia, als Països Baixos igual, van cremar l'ambaixada de Lisboa, van rebre cartes de suport de tot el món, i jo crec que això, d'alguna manera, crec, i vull dir, estudiant la història, que hi havia dintre el franquisme com dues postures, n'hi devia haver moltes, però uns que volien seguir amb la dictadura dura i altres, entre ells Adolfo Suárez, que volia canviar i anar cap a una democràcia. I jo crec que aquestes repercussions tan dures va ajudar a que bé, potser no serem tan durs, no? Però jo crec que sí, el del Carrero Blanco va influir molt, i recordareu també, sobretot tots, però les germanes, aquell discurso del 12 de febrer que va fer l'Àries Navarro. Allò era com una doble sentència de mort. I l'esperança, no l'esperança d'un món millor, que tots la tenim, sinó l'esperança del dia a dia, jo crec que els executats, tant uns com els altres, deien, no hay nada que hacer, deia el Chiqui, però fins l'últim moment van tenir aquesta esperança. Sí que el papa ha trucat, que el papa havia trucat, que sembla que sí, per això El Salvador hi surt a la pel·lícula, no sé si és veritat, sembla que vosaltres ja estàveu fora quan va entrar. Estàvem fora, recordeu, en el pati, primer vam estar al bar Modelo, després vam estar en el pati d'allà a la presó, que El Salvador, quan veu entrar al Butxi, va dir quina putada. I això, d'alguna manera, que fins l'últim moment s'esperava que no podia ser, era tan gros que semblava que no podia ser, no? I jo crec que ells, a la seva manera, en el fons van ajudar que les coses canviessin una mica, perquè després de la seva assassinat, com dius tu, perquè són uns judicis absolutament injustos, sense cap... És que no complien ni les pròpies lleis, no complien ni les seves lleis, que eren una merda de lleis, però almenys estaven allà. I fins i tot, com aquí a Catalunya, el Consell de Guerra, no del Chiqui, el del Chiqui, anàvem com podíem retrasant un dia i cada dia ens semblava que era el millor que podíem haver fet, se'n van adonar, i llavors el Consell de Guerra, que era sumari, va passar a sumaríssim. I si el sumari ja no tenia garanties, el sumaríssim, què us diré jo, perquè s'entengui, era com un soldat que en plena guerra es passa a l'enemic, no? Allò que li pagaven un tret, pràcticament era això, no? I bé, volia recordar aquests fets perquè crec que són importants, i jo crec que la mort d'ells dos
d'acord? No els tenim ja, i vosaltres ho heu patit més, que éreu les germanes, però en el fons la memòria que li estem fent, que en el fons són memòries de la injustícia que va ser una dictadura, no? I de la injustícia que es va fer amb ells, ajuda una mica a resistessin. Jo sempre us ho dic, que la sort del Salvador és que tenia unes germanes com aquestes. Però també el Xiqui tenia un germà, el Miquel, que el veu conèixer, no? També. I la mare també, que la mare va morir, i el Miquel és el que va estar amb mi a l'execució, perquè canviant, i acabo, amb elles no ens van deixar estar, recordes? Ens van treure, recordo que va sortir... Sí, però quan l'execució no. Estàvem les tres allà davant, us en recordeu que va sortir el capellà, que un dia no ho recordàveu i ens va dir, ja està, ja està. És duríssim tot això, no? Però bé, jo crec que recordar aquestes coses, en el fons, i recordar el que era una dictadura, ara aquella gent que diu que es vivia millor en dictadura, que és una cosa que em posa malalta, doncs val la pena saber, malgrat el que havia passat. I la mare, una mare valentíssima, que va estar allà, ara no vull allargar-me amb això, però el Miquel i jo vam estar presents a l'execució, i el Marc, els tres, i el Miquel era el germà, o sigui que tant un com l'altre ha tingut uns germans i unes germanes que el recorda molt, no? I el Miquel va estar present, es va afectar moltíssim, va estar temps, amb la mare també, perquè està present a l'execució i veure com... I vosaltres sou les úniques persones, deixeu-me dir, les tres germanes grans, que no sé com... La petita era molt petita. No, hi va anar la Ima i la Carme. No eres tu? No, jo no. Elles dues hi van anar. Imagineu-vos que tot ple militarment, amb els cotxes militars. Sí, i no sé com, amb el meu marit veu passar, us veig, allà enmig de tots els militars amb metralleta, jo era l'única dona sobre la terra, perquè eren tots tios, i va i les veig aquestes. És que jo em vaig quedar, ho explico, perquè són coses que no s'ha dit prou, i jo vull dir, lo valentes que veu ser, i allà va ser, i allà sí que va estar present, la diferència va ser el fusellament, que va ser l'últim fusellament a Europa, de pres polític, i de l'Europa democràtica, de l'Europa democràtica, i per tant es recorda com que això mai més torni a passar. Sí, però deixa'm dir una cosa que encara ho tinc aquí. Els que van matar el Xiqui, aquests 5, eren voluntaris. Un piquet de la Guàrdia Civil de voluntaris. A mi em costa tant d'entendre. No, és que és esgarrifós. És esgarrifós. O sigui, van dir, no, perquè una cosa és que et toqui en una guerra, ei, noi, mates... No, eren voluntaris, dius. Violència que amb gent... I un d'ells es girava i reia. El recordes que també... Un d'ells girava, quedava amb cabell llarg, que algú va dir que perruques, jo vaig pensar potser eren del servei que es ficaven a les coses. Va ser un piquel de voluntaris. Jo al Xiqui li vaig explicar tot, però no li vaig dir, no em vaig atrevir a dir-li que seria un piquet de voluntaris, perquè la mala llet que duien, bueno, ja deixem-ho, perquè era superior al normal, no? Bé, bueno, el que queda clar... Són coses que portem al pap. Totalment. No, però és que el que queda clar de tot el que ens esteu explicant, que tot això venia de la commoció social, és que la família per una banda i els advocats, en aquest cas tu Magda per l'altra, militàveu. Vull dir, cadascuna a la seva manera, fent les defenses i estant al peu del canó, anant a les presons, vosaltres la família fent tot el possible. I volia parlar de militància perquè Pere Portabella també fa militància antifranquista amb el sopar. Vull dir, el tema que tracta és evident, però tu, Jordi, em vas comentar que la militància antifranquista de Portabella també estava lligada al fet de com trenca el llenguatge i a les dues absències. I m'agradaria que expliquessis una miqueta més això. Sí, entenc que la commoció social que també l'estaven patint els creadors i els artistes, diguem-ne, en el cas del Pere, la seva vertent d'activisme polític també és evident en la seva part creativa, en el que pretén, diguem-ne, a nivell creador, trencar uns codis, incorporar un llenguatge nou, i això sobretot passa en les seves dues primeres pel·lícules, que són el No compteu amb els dits, que ja de per si el nom ja entra a establir
que sortim de la lògica de comptar amb els dits, que anem a veure una altra cosa com a ruptura de codis en Nocturn 29, però sobretot s'evidencia més en què seria Vampir i Umbracle, que aleshores allà on s'instal·la també ja és en la ruptura de com fer cinema en aquest règim que ho controla tot i surt de la indústria d'alguna manera, per dir-ho d'alguna manera així una mica per sobre, com surt d'aquí rodant amb 16 mil·límetres, amb equips reduïts, són, diguem-ne, accions i decisions militants polítiques com a acte de resposta. Després tenim tot el bloc dels anys en què se situa el sopar, que anirien, que abans ho comentàvem al principi, és que si fem cronològicament, des del 66, la caputxinada, fins al 76, són 10 anys. Són 10 anys que, diguem-ne, que es concentra una quantitat de coses, la tancada del 113, el procés de Burgos, l'execució del Salvador, diguem-ne, estan succeint moltes coses i el Pere, diguem-ne, està en un període de molta activitat de cinema militant, d'un cinema que també es feia de forma col·lectiva, el Colectivo Cine de Classe, el grup de producció que estava el Pere Joan Ventura, el que us comentava abans, que eren uns materials que tenien que rodar-los obligatòriament perquè això es pogués veure fora, no tant perquè aquí hi hagués una conscienciació d'això, perquè aquí era evident que no podria sortir això, però hi havia xarxes clandestines per distribuir tots aquests materials. No sé si més o menys he explicat i el que també volia. m'interessava molt que expliquessis lo de les dues absències. Aleshores, per una banda tenim la que hem parlat, que era l'absència de Salvador, que és una qüestió voluntària, i després, que ho he insinuat al principi, diguem-ne, tenim l'absència també del Pere en la pel·lícula. Doneu-vos a compte que, com deia al principi, tot el sopar flueix, diguem-ne, sense gairebé no apareix, no hi romp un plano que no toqui, deixa fluir, situa dos travelings, que és un tret molt significatiu del sopar i de les pel·lícules mitjans del Pere, que a diferència de les altres eren arribo, filmo i me'n vaig, el Pere munta una estructura, diguem-ne, munta una il·luminació. Això el diferencia d'altres propostes de cinema militant. I no hi és... I per mi una de les coses, i no me'n puc estar de dir-ho, és la presència de la Lola Ferreira i la proposta que fa, diguem-ne, parlem també de la condició de la dona com a pres polític, que sempre ha quedat diluïda, i estem parlant del 74, la reacció de tots, que aquí sí que intervé el Pere, perquè a diferència de que va seguint les converses, en aquell moment quan està parlant ella, se'ls mira els altres, que no saben com posar-se, ni on posar-se. Es queden callats, no sé si ho heu copsat, que és important. Sí, és molt important. L'speech que fa ella, vull dir, és brillant, i els altres no saben com respondre. Després la conseqüència també és aquell silenci incòmode. Ara estic veient aquesta última imatge, que de fet sí que és, a lo millor, una petita intervenció del Pere, que gairebé sembla com el Sant Sopar, perquè a diferència de no sé si us heu copsat com flueix l'altre, hi ha un moment en què pum, se'n va fora i és com brusc, és com brusc. També comentar que la pel·lícula, tot i que sí que es va distribuir en xarxes clandestines, va durar molt poc temps perquè tenia molts problemes de so. Això, diguem-ne, s'ha anat recuperant a posterioritat amb les noves tecnologies. Diguem-ne, sí que el sopar va estar un període de temps que no es podia veure perquè no s'escoltava bé. De fet, també nosaltres, des de la productora i la voluntat del Pere, vam subtitular algunes intervencions que tenen certes dificultats. Bé, estem parlant d'això, cinema clandestí, amb uns mitjans que hi havia dificultats per poder processar aquest material en laboratoris, es feia de nit, vull dir, ja és normal que aquestes coses passessin. Eren els dos elements absents. Tot i que, i ja podem allargo, el Pere no deixa en l'oblit aquesta absència d'en Salvador, la té molt present, i en l'any següent, diguem-ne, desenvolupa un projecte que descobrim amb aquests treballs, com diguéssim, de salut, amb aquests treballs d'arqueologia fílmica que fem en l'arxiu, i arrel de l'addenda fruit del treball acadèmic d'en Jordi Balló i de l'en Salvador
en què recuperem aquest material d'Arau. Era un material que teníem, jo no sé si m'estic anant, No, el tema és que ara anirem a això. Vale. Perquè ho retinc. Però per poder introduir això d'una manera que em venia molt de gust fer, era comentar precisament que, perquè intento anar desgranant tots aquests fils invisibles que connecten el sopar i el tríptic, i crec que un altre dels fils que els connecten és que són dues obres que permeten a qui les miri revisitar aquell passat, però alhora pensar des del present, perquè són obres que a dia d'avui encara ens segueixen interpel·lant. I m'agradaria preguntar-te, Montse, a vosaltres, com us agradaria que les noves generacions entenguessin la figura de Salvador Puig Antich? I ara entendreu després per què enllaçaré directament altra vegada amb el Jordi. Sí, perquè les noves generacions potser no el coneixen, potser el coneixen, però en qualsevol cas, a vosaltres com us agradaria que les noves generacions entenguessin la figura del vostre germà? Primer, també dir que, malgrat aquest uf que he fet, perquè ha canviat molt tot, s'està fent molta feina, molta, més de la que ens imaginem. Vull dir, ja no nosaltres, que intentem més tipus formigueta, doncs periodistes, etcètera. O sigui, anant a escoles, anant a universitats, anant... I, a veure, que no quedés a l'oblit, evidentment, i després, com diu sempre la Ima, la gran, que, clar, quan van matar el Salvador era un xoriço, o sigui, clar, el Caso, llavors, que era una revista que es deia El Caso, te'n recordes? El Caso, que era... O sigui, el van fer passar per tot. Llavors, recol·locar-lo al seu lloc. I era un anticapitalista. Una vegada ens van dir que sí, catalanisme... No, el Salvador era un anticapitalisme. Ell i el seu grup. Vull dir, després ja s'ha volgut involucrar més coses que no donen lloc. Però nosaltres només volem això. I llavors, sobretot, que s'anul·li el xou del judici que es va fer, que ja ho diu ella com a advocat, que no es va complir cap mena de... Què hi feia, lo militar, el Salvador? Sí, clar. El primer... Perdona, no, però amb la línia teva. Al Salvador li tocava un judici civil. El Salvador no era militar, no tenia res a veure amb els militars. Però el Franco, amb aquest top que us he parlat abans, tenia confiança, però quan volia matar, els militars que els en tenia més. Perquè el Salvador és que no hi havia per on agafar-ho legalment, el tema del Salvador, ni el del Chiqui tampoc, però ho feia així, com feien el que volien, perquè era una dictadura. I jo, deixa'm també, realment, el del Pere Portabella, ell militava sempre el Pere, molt més del que es veia fora, militava. També la pel·lícula Informe General, que surto jo, sí, clar, em truca un dia, diu, escolta, demà et necessito per filmar. Devien ser les 11 a la nit. Dic, val, demà, quina hora? Diu, a les 4 del matí. Dic, com has dit demà? Diu, a les 12 canvia el dia. O sigui que ja. Dic, hosti, Pere, que no hi puc ni anar ni de pèl. Doncs va, sí, surto allà pujant per la muntanya i així ho devia fer. És que tot això és fantàstic. Però militava també el músic. El Carles Santos també era un militant. Quan he vist el nom d'ell, ens van detindre els tres junts i uns quants més. El 113. El 113, érem 113. Però ja els he vist amb ells, eren més homes, es divertien més. Jo dic, porti'm a la presó de dones ja posats a homes, però no. Els homes estaven a la Model, com sabeu tots, i les dones estàvem a la Trinitat, que és una presó que ningú se'n recorda, ara ha sortit un llibre molt bo, que ho explica, que era la presó de dones llavors, que no la portaven funcionaris, sinó les cruzades, perquè Franco sempre pensava que per les dones millor les monges, eren les cruzades, que ara ha tornat a sortir amb totes aquestes investigacions i feina que es fa, allò del Patronato de Protección de la Mujer, un horror. No canviem el tema, però un horror dels pitjors horrors, pitjor que les presons, i a més les tenien allà famílies feixistes que les ingressaven perquè la nena havia quedat embarassada, parien allà de qualsevol manera i casualment es morien els nens, que no es morien, sinó que després traficaven. Algun nen devia morir en aquelles condicions. I això se n'està parlant molt ara,
que jo ho vaig treure fa temps perquè vaig aconseguir entrar i estic contenta almenys que se'n parli en memòria de tota la gent que va patir allà. És que si parléssim del franquisme no acabaríem els que l'hem viscut de prop perquè ens va marcar la vida en part, però realment va ser més dur. Per això a mi m'horroritza quan tu preguntes ara a les generacions, no sabríem ara dir-ho exacte, però és que et trobes amb estudiants. No, hi ha una dictadura, tu, que si hi havia més ordre i s'estava millor. I dius, mare de Déu, senyor, i això està passant, que tenim una part de la joventut, una part, perquè no crec, tots els joves no, tots no, però una part important, deien que es vivia molt bé. I l'altre dia em deien uns estudiants d'Autònoma, que te'ls trobes al tren quan vas, no, perquè vosotros decís, em deia a mi, jo soy de Vox, ¿sabes? Dic, no, ja ho havia notat, la pulsereta i tot això. Porque, pero con mi madre y con mi tieta se portaron de bien, les dieron una de esto de tabaco. Les dieron, clar, la loteria, clar, eren gent franquista i clar, aquests els van tenir enxufes per tot arreu, no? Això sí. I realment parlem d'uns temps molt d'usos, que ja ho he dit abans, que l'única esperança és que no tornin mai més. Com parlaves de l'esperança, i veiem un món, que ara parlàvem d'execucions, cada dia quan m'envien les llistes d'executats a noies a Iran, bueno, és que em poso malalta, delicte, no portar el vel, i ja no seguim execucions. I aquests esportistes joves, ho heu vist també, que surt a la xarxa, esportistes joves a 17, 18 anys, 20, cada setmana n'executen uns quants. I la pena de mort, l'esperança és que la pena de mort no hauria existit mai ni pel pitjor dels delictes, perquè haver-la viscut de prop, que vosaltres l'heu viscut de prop, pena de mort mai. I això, aquest país, no tot està bé, però almenys la Constitució, al cap de molt poc temps, ja la va abolir. En temps de guerra no, i van dir, bueno, però guerra no n'hi haurà, vivíem a Bàbia, no? Perquè mireu quantes guerres, qui s'atreveix a dir ara que en guerra no. Però la pena de mort està abolida ja per sempre, per tot, per sempre no ho sabem, vull dir, per totes les penes. Gràcies, Magda. Bé, jo li havia fet la pregunta a la Montse sobre el fet de com elles s'imaginen a les noves generacions coneixent la figura de Salvador Puig Antich, perquè de ben segur que el projecte no realitzat de Pere Portabella, d'haver-se fet, hagués contribuït a que aquestes noves generacions entenguessin encara més la figura de Salvador Puig Antich. I Jordi, m'agradaria que poguéssim parlar, si et sembla bé, d'aquesta carpeta que moments abans anaves a referir, que s'estava passant per pantalla. Tenim tot el material també preparat perquè es pugui veure. Sí, de fet és similar al propi sopar, que amb els anys, diguem-ne, donant aquesta condició de clandestinitat, vas descobrint coses i van apareixent arrel de l'addenda que afegeix el Pere amb en Jordi i l'Alan, que trobem aquestes imatges de l'Oriol Arau. No sabíem contextualitzar-les, curiosament. No sabíem, perquè a més amb el Pere diu sí, això ho vaig rodar i es posaven claquetes Acció Arau. Però no sabíem posar-les en un context, sabíem que era una gravació que estaven tots els bruts. De fet, apareix la Carme Puig Antich, el Juanjo i l'Oriol Arau. Però poc més sabíem d'això. I ara, recentment, perquè a més he de dir que aquests materials, els negatius, no existien, no estaven en els materials del Pere, havien desaparegut. L'únic que disposàvem era d'una còpia VHS etiquetada per Televisió Espanyola. Normalment això ja passava, perquè com que el Manel Esteban treballava a Televisió Espanyola, moltes vegades utilitzaven, per aquest tipus de pel·lícules, utilitzaven restes de cues de rodatges que els enviaven a Televisió Espanyola per anar a cobrir reportatges, diguem-ne, segons l'habilitat que tenia l'operador, amb pocs planos tenia resolt el reportatge, la resta la tallaven i anaven acumulant, i l'anecdotari explica que el Manel Esteve sempre ha dit que el cinema militar ha estat sempre financiat per Televisió Espanyola sense ells saber-ho, perquè utilitzaven, anaven muntant bobines, amb aquests, era material en blanc i negre. Només teníem aquest VHS i no sabíem d'on venia.
Ara, d'ençà que hem portat tot l'arxiu de Portavella a la Filmoteca i s'ha anat desgranant, sí que hi havia una feina feta durant molts anys en el propi despatx, que estava tot molt ordenat i molt ben classificat. Per sort teníem per la feina que s'havia estat realitzant amb els col·laboradors del Pere en el seu moment. Ara, al anar a treure el fum, vam trobar aquesta carpeta que estava dintre d'una altra, que és SPA, que és Salvador, i en el que, com podeu veure, aquí és un mostrari, diguem-ne. Sí que veiem que el Pere en el 75, perquè això sí que ho podríem situar en el 75, després de rodar el sopar, juntament amb la Carme, que va apareixent a dintre de les seqüències, ja com una escaleta seqüenciada, té clar... Això és bastant típic d'en Portavella, diguem-ne. L'estructura de blocs seqüencials a l'hora d'escriure un guió, ja sabem que fugia del guió convencional, d'escriure amb guionistes, per això col·labora amb Brossa, és una altra manera de fer el concepte. Hi ha una escaleta que bàsicament és com aniran estructurats les seqüències i després hi ha les seqüències en què està una miqueta més elaborat. Per exemple, aquesta em feia molta gràcia, perquè de cap i a la fi... Perdona, Jordi, oi que abans parlaves de l'Oriol Arau i de la tenda del sopar? Sí, veus? Oi que aquella que posa seqüència despatx Oriol... És el que us volia comentar, diguem-ne. Hi ha dues seqüències interessants, la del despatx de l'Oriol, que evidentment és el que nosaltres disposàvem com a VHS, que era aquell material en què sortien el despatx de l'Oriol i on surt la Carme i el Juanjo, que formava part d'un tot que era aquesta pel·lícula que volia rodar sobre Salvador Puig Antic. Una altra seqüència curiosa també és aquesta cotxe interior, que ho volem fer el 75, però ho acaba fent el 76 amb tu, en el trajecte, que quan us porta de matinada amb el cotxe, us fa fer el trajecte que veu fer fins a l'execució de Xiqui a Collserola, on sembla un racó de Collserola. I de fet el tenim, tenim el clip. Aquesta és d'informe general, però que és molt similar al que pretén fer amb un any abans amb la Carme i l'Oriol, en què en un 1430 i plovent preguntar a l'Oriol quina és la seva professió, quan va conèixer la família i a la Carme Puig Antic. És una conversa que passa dintre del cotxe que és molt similar a la que vosaltres teniu en aquell tros. Bé, era un mostari perquè ha aparegut això, juntament amb una sèrie de cartes i documentació que ell anava recopilant per poder fer front a aquesta pel·lícula, que també hi apareixia la Montserrat Cavaller, però que després es va convertir en un altre projecte no realitzat i que va quedar així. Evidentment, torna a aparèixer, com ara parlàvem amb l'informe general, l'execució d'en Xiqui, i dir que segurament el Pere també explica, ja com a militant i estant com a senador, el Pere sempre ens ha explicat, ho ha explicat ell públicament, que una de les coses de les quals més se'n sent satisfet estan en la comissió amb en Benet i amb en Cirici des d'Entesa, que fan una esmena, del que més satisfet se sent d'aquella etapa i d'aquell període és d'haver aconseguit aprovar aquesta esmena per abolir la pena de mort. I això ja succeeix als 77-78, diguem-ne, que ho allarga en el temps, ho tenia claríssim. I eren Benet, Cirici i Portavella d'Entesa que formaven part d'aquesta comissió. Passarem perquè entengueu això també que estava explicant el Jordi, ja que tenim una seqüència de cotxe que estava pensada per fer amb la Carme i l'Oriol Arau, però que finalment Portavella acaba fent per informe general amb la Magda, la veiem gràcies també a la generositat del Jordi, que ens ha preparat aquest clip. Nosaltres la podrem veure en aquesta pantalla. La ejecución de Xiqui vino de una acusación que se hizo contra él de haber participado en el atraco de un banco junto con otros militantes de ETA. Y el proceso transcurrió en una indefensión total y absoluta. Como detalle sintomático, basta decir que nos dieron 4 horas para preparar una defensa contra una acusación de pena de muerte. El Consejo de Guerra fue rapidísimo, se efectuó en muy pocos días y la ejecución
tuvo lugar una semana exactamente después del Consejo de Guerra. Lo primero que nosotros pedimos fue que en vez de ser agarrotado, le fusilaran, porque Chiqui tenía una verdadera obsesión con el garrote vil. Bien, al entrar arriba en la capilla, Chiqui recibió con mucha entereza una noticia que por otra parte él mismo ya esperaba, que era la de que iba a ser ejecutado al cabo de 12 horas. En la capilla pues estaban unos 8 o 10 funcionarios de prisiones, 2 o 3 militares y Magda y yo al principio. Yo creo que tanto toda su actitud durante toda la noche, como luego veremos en el momento de la ejecución, respondían a que él tenía muy claros cuáles eran sus ideales y su método de lucha. Y que independientemente de que se coincida o no con él, en todo caso sí tenemos que pensar que él lo tenía muy claro, y en este sentido creo que fue un ejemplo para todos. A la salida de la cárcel, los funcionarios de prisiones acompañaron a Chiqui hasta la puerta y allí estaba un furgón bastante grande de la Guardia Civil esperando a Chiqui, que lo recibió de una forma bastante brusca, forzándole los brazos hacia atrás, esposándole y subiéndole al coche con un poco así a empujones. Se notó una bastante diferencia de trato con la forma en que los funcionarios de prisiones lo habían acompañado y lo habían despedido en la puerta. Entonces, él fue solo, completamente, dentro de este furgón, serían unos 10 o 12 guardias civiles los que irían dentro, por lo menos, o más. A Chiqui le fusilaron a muy pocos metros del cementerio y del mismo depósito de cadáveres. Hay que tener en cuenta que le fusiló un pelotón formado por 6 guardias civiles que habían sido voluntarios para hacer este servicio. Sí, eran guardias civiles que supongo que eran un poco chocante el hecho de ver a un guardia civil con su tricornio, con barba y melenas como iban aquellos, lo cual indica que no eran guardias civiles del servicio ordinario, sino unos guardias civiles especiales del servicio de información, que, en fin, se comprende que fueran voluntarios en este sentido. Así que llegamos allá, vimos como la Guardia Civil llevaba un trípode hacia arriba, allí, porque había un montículo pequeño donde fue fusilado, se subió un poco partiendo de la carretera. Entonces allí le ataron a Chiqui, solo estaba atado de pies, él no quiso nunca que se le taparan los ojos, y cuando él ya estuvo todo preparado y el pelotón formado delante de él, nos dejaron subir a Marcos, a su hermano y a mí. Una sonrisa que recordaré siempre, porque Chiqui estaba con una cara pálida, pero tenía un aspecto majestuoso, y la sonrisa que hizo al ver a su hermano y al vernos a nosotros, y sobre todo al ver el saludo que su hermano le hizo con el brazo en alto y los dedos en forma de V, señal de la victoria. Chiqui entonces fue cuando dio unos gritos, los gritos de Aberria ala Gil, muero por la patria vasca, y Gora Euskadi Eskatuta, viva el País Vasco libre. Y entonces empezó a cantar la canción del País Vasco, el himno del Gudari, el mismo himno que cantaban los procesados del Consejo de Guerra de Burgos cuando salieron y fueron expulsados de la sala en 1970. Ahora precisamente todo este trayecto que estamos haciendo es el mismo que hicimos exactamente aquel día. Hemos ido prácticamente por las mismas calles y aquí nos estamos dirigiendo ahora en este momento ya cerca del cementerio. Paco, un peu més, ara esteu fora de sol. Paco, vine. Va, el so amunt. Va, el sonido amunt. Sí. Vinga, amunt. Aquí fue exactamente el sitio de la ejecución. Vamos, aquí. Sí. Sí, él estaba puesto allí al final, no arriba en el montículo de todo, donde empieza el montículo. Sí. Y el pelotón de guardias civiles estaban colocados aquí, a una distancia de unos 4 o 5 metros. Y nosotros estábamos exactamente donde estamos ahora. Nosotros aquí detrás, sí, justo aquí. Viéndole a él. Él estaba de pie aquí en medio, totalmente en el aire, solo estaba sujeto por los pies, con los brazos así ligeramente en cruz. Venga, tira para arriba. Exactamente, es aquí, ¿no? Esta valla no estaba antes, esta valla la han colocado posteriormente. Entonces él estaba colocado, pues ponte ahí. El sitio exacto donde estaba colocado él era aquí, un poquito más atrás, aquí. Sí. Y el pelotón disparaba desde aquí, a una distancia de unos 4 metros más o menos. Bé,
com dèiem abans, és un fragment d'informe general que en aquest cas està molt vinculat a una de les escenes que Pere Portabella s'hagués imaginat filmar pel projecte no realitzat de Salvador Puigantic. No sé si d'aquest projecte no realitzat, Jordi, vols afegir alguna altra cosa? No, ja ho he dit tot. No sé si, per exemple, miro, perquè el Pere sí que ens hem donat compte que idees que tenia per fer un projecte que no acabava de realitzar acaben sortint materialitzades de forma molt similar en pel·lícules posteriors. I és l'únic que sí que ens trobem això, que són com conceptes o idees que després les recupera, si en aquell moment no van poder ser utilitzades, les recupera a posterioritat. D'acord. Bé, i per finalitzar i per establir un últim fil o desgranar un últim fil invisible entre el sopar i el tríptic de l'esperança del condemnat a mort, en aquest cas jo volia finalment adentrar en una última vessant, que seria la vessant emocional, però en aquest cas de la persona que és el que sent quan pot veure el sopar o en aquest cas el tríptic de l'esperança del condemnat a mort. I no fa gaire, Montse, ens vam veure prèviament a aquesta activitat. Bé, us he escoltat molt a totes, us he llegit molt a totes i una de les coses que sempre expliqueu del Salvador és que era algú molt sensible, molt lector. Clar, jo no sé si a ell li agradava l'art o no, però crec que el tríptic de l'esperança del condemnat a mort va més enllà de si l'art t'agrada o no t'agrada. I us vaig fer la pregunta de què pensar, de manera especulativa, òbviament, què creieu que Salvador hagués pogut pensar o sentir si hagués tingut l'oportunitat de seure en aquella cadira que tenim dins de la capella del tríptic. Nenes, què hagués dit? Un renec. No sé si un renec, però jo penso que estaria molt content. D'acord. Penso que potser primer aniria una miqueta, però en el fons, i a més ell li deia amb l'Oriol, quan l'Oriol era allò que t'he dit que xerraven d'un, de l'altre i tal, no? O sigui, mai va pensar que l'havíem deixat de cantó, per dir-ho d'una manera, que en aquella època tan negra, tu ja ho saps, doncs de vegades hi havia famílies que hi havia com un trencament, no? De dir, noi, això no estem d'acord i per tant podies estar més d'acord o no, però vull dir que no el vam deixar mai. I jo penso que això n'estava molt orgullós. Moltes gràcies, Montse. Bé, ara passarem la paraula al públic. Abans de passar la paraula al públic, no sé si la Teresa, el Jordi, la Magda, la Montse voleu afegir alguna cosa o en funció del que us preguntin i comenti la gent anem fent? Jo crec que, només per acabar, dir que Miró sí que mai fa, o gairebé mai fa propaganda política explícita, però sí fa política a través d'obres com El condemnat a mort, en la qual ja mostra aquesta resistència a través d'una línia. Crec que només en una línia poder mostrar algo tan potent i poder influir en els altres sobre això és l'acte més polític que hi ha. Totalment d'acord. Completament d'acord, perquè la memòria històrica pot ser amb un llibre, amb una conferència, amb una pintura, amb una fotografia. Exactament. Sí, completament d'acord. Moltes gràcies. Bé, ara passarem la paraula a totes les persones que esteu aquí també acompanyant-nos. La idea és que si teniu preguntes o voleu compartir reflexions o hi ha algun aspecte de tot el que aquestes meravelloses persones han sigut tan generoses de compartir avui amb nosaltres en el que vulgueu aprofundir, doncs ara és l'oportunitat. Tinc per allà el Pablo, que estarà atent de fer-vos apropar el micro. Hola, una sessió fantàstica, no? Pensar que tants anys després estem aquí reunits reflexionant sobre la figura d'aquests fils invisibles i la figura de Puigantic amb dues obres on no hi és present
I a mi el que em sembla que és més fort és que justament perquè no hi és present, nosaltres som aquí avui d'una manera molt més forta que si haguessin estat presents. A mi em sembla que aquesta és la diferència entre la vocació i la propaganda és aquesta qüestió. És a dir, a mi em sembla que justament nosaltres estem obligats a omplir un buit que si hagués estat omplert des del primer moment estaríem tots tan contents i no passaria res. I em centraria una mica en la qüestió del Pere i la presència o no presència del Salvador Puig-Antich a la pel·lícula. Esclar, jo això em va impressionar molt, com avui estàvem amb l'Alan superimpressionats de saber que això que el Miró havia acabat l'obra el dia que s'havia mort Puig-Antich. Nosaltres això no ho sabíem i és una cosa impressionant. Però el que em sembla potent, perquè és diferent el que potser els altres haguessin fet, i per això els artistes són diferents de la gent que no ho és que quan el Pere decideix no posar Puig-Antich a la pel·lícula, o no citar Puig-Antich a la pel·lícula, al cap de 2 o 3 mesos, o de 5 mesos, està rodant aquesta peça de l'Oriol Arau, que és una peça increïblement important i reconec, perquè és l'única vegada que l'Oriol està rodat durant el franquisme, perquè hi ha l'entrevista que li fa al Paco Escribano, que efectivament és històrica, igual com hi ha l'entrevista que em sembla que una televisió holandesa us fa a vosaltres, a les germanes, en aquell moment. Però l'Oriol Arau no havia aparegut en tota aquesta... en el període aquest. Llavors, el Pere, que està totalment compromès amb la figura del Puig-Antich, la prova és que roda aquesta peça i després hem sabut que tenia una pel·lícula a punt per poder-ho fer, pren la decisió de que no consti explícitament el sopar. Què ha passat amb això? Ha passat que és una lliçó... A mi aquesta lliçó m'ha afectat moltíssim des del punt de vista de com ser contundent a la vida. Què hagués passat? La qüestió clara és que durant molts anys el sopar no posava enlloc que havia estat el dia de la mort de Salvador Puig-Antich. I a partir d'un moment, l'any 2001, que el Pere ho diu públicament, no hi ha en aquest moment una sola sinopsis d'aquesta pel·lícula en tot el món, i això us ho podem demostrar perquè ho hem fet, que no posi 6 presos polítics es reuneixen en una masia el dia que van matar a Salvador Puig-Antich. És a dir, és com si el públic hagués posat, és a dir, tothom hagués posat aquesta figura no perquè està en els crèdits, sinó perquè al saber-se la pel·lícula agafa una altra dimensió. I és evident que la presència de Puig... que potser, imagineu que s'haguessin dit, va, allò per quedar bé, no? Citem-ho, citem-ho. Si ara algú hagués dit, escolteu, nois, que avui han matat a Salvador Puig-Antich, la pel·lícula seria una altra, perquè això hagués sigut tan impactant que hagués minimitzat la figura dels altres. O sigui, què estàs dient tu de 2 anys de presó si estem aquí sortint... Llavors, la pel·lícula és com és i és una obra mestra absoluta perquè parla de la condició del pres polític i el Pere té la intuïció que si injectes d'una manera massa evident la presència de Puig-Antich a la pel·lícula serà una altra. I en canvi, al pas del temps, restitueix aquesta figura, la posa, i ha sigut increïble que al llarg del Puig-Antich hagués existit, però mira, hem rescatat aquesta imatge de l'Oriol Arau que a mi també em commou molt, que a vosaltres us commogui, perquè jo també quan ho vaig veure vaig pensar, hosti, jo no l'havia vist mai a l'Oriol en aquesta fase, l'havia vist ja, diríem, una mica posterior, perquè em sembla que el del 30 minuts és els 80, sí, els 70, sí, els anys 80, no? Bé, només el que vull dir-vos és que a vegades la decisió de treure una cosa de la presència no vol dir desconsiderar-la, sinó estar tan segur que aquella presència és determinant que al pas del temps la farà, diríem, la farà impertorbable. Llavors aquesta pel·lícula és, com us dic, la sinopsis a tot el món és aquesta cosa. I això va ser quan el Pere va saber que en aquest moment a tot el món, quan es parlava d'aquesta pel·lícula, es parlava de
el dia que van matar Salvador Puig Antich, vaja com va decidir col·locar aquesta dent, rescatar aquestes imatges de l'Oriol Alau que ell no sabia què fer-ne, no? És a dir, tinc unes imatges tu tens aquestes imatges que són increïbles i què en fas d'això? No sé, les ensenyes, no sabia com fer-ho i en canvi col·locat aquí agafa una altra dimensió i crec que reincorpora finalment la figura del Salvador en aquesta pel·lícula, que també és molt interessant com està filmat lo de l'Oriol Alau respecte al Salvador, perquè no és heroic, és, llegeixo, si hagués llegit totes les 3 pàgines que tal, aquestes 60 i pico de visites segur que sortien una per una, però a mi em sembla que és, no sé, a mi m'ha ensenyat molt que a vegades hi ha una dramatúrgia molt més forta basada en l'absència que no basada en l'excessiva evidència de voler-ho dir tot. Això el cine militant sembla que ho has de poder dir tot i de cop hi ha algú que diu no, traiem això i la història ho recuperarà. Això és el que un dia em comentaves com el fora de camp de la pel·li. Sí, clar, és aquella fora de camp que està present, diguem-ne. Passa en el tríptic, també, que té la cadira, però, diguem-ne, gairebé aquella vocació que vas més enllà d'aquelles parets, que també el tríptic et provoca anar-te'n cap a més enllà. T'inclou, entres dins. Sí, però ja el contingut també és d'esperançador i a mi l'esperança em genera com molta esperança el tríptic aquell, diguem-ne. Aquest és el títol, aquesta resistència. Per això... Totalment. Algú s'anima a fer algun altre comentari, reflexió, pregunta? Això no tornarà a passar. Tingueu-ho molt present. Primer una notícia per la Magda. Magda, finalment hem fet uns esglaons per arribar fins a on va ser l'execució del Chiqui, perquè enguany hem fet el 50 aniversari. No vas poder venir, però justament en aquella matinada de feia 50 anys vam fer la memòria. Que era Galícia, recordo, amb els apoderats de Galícia. Sí, ens vam repartir, tu eres a Galícia. I he de dir que és molt complicat lligar el present i el futur, i el passat, perquè precisament ens vam trobar en la memòria del Chiqui l'oposició i la negativa de fer cap mena d'autorització permís a Mèmora, cementiris de Barcelona, on van executar el Chiqui. Cal dir que avui en dia encara hi ha aquest tipus d'actitud. En el cas del Salvador, en canvi, jo crec que s'ha aconseguit realment un canvi, com tu bé has dit, des dels 30 minuts, i també recordo amb molta emoció el dia que vam fer els 50 anys de l'execució a la Model amb vosaltres. Bé, com la Fundació Miró, nosaltres, l'Associació de Persones Expresses Polítiques del Franquisme, també fem 50 anys. I al veure el títol d'aquesta iniciativa, denunciar des de l'esperança els fils invisibles entre el sopar, jo afegiria i l'esperança del pres polític i del condemnat a mort, perquè m'he trobat molt dins de la seqüència del sopar i de vegades reacciones quasi des del moment històric en què passen els fets i clar, has de contextualitzar realment. I és de molt d'apreciar com intervé en el debat el teu pare, el Jordi Conill, quan parla de la imaginació i entrem en temes relliscosos, però que són la realitat del pres polític i de la presa política. Perquè, a més, aquesta imaginació és una fàbrica de poetes. Les presons han sigut fàbriques de poetes. I és aquesta resiliència i aquesta resistència, com ells diuen, en el sopar el que et permet sobreviure amb aquest combat. I, per tant, jo us proposo i l'hem donat moltes voltes, haurien de veure el sopar a dins de la Model i convidar a molts dels presos i expreses polítiques que encara hi som, i als nostres advocats i advocades. Crec que seria
d'una, diguem, retrobar i revisar i confraternitzar. Bé, és una proposta que queda sobre la taula. Magnífica proposta. Sí, el fet de pensar que Portavella com a catalitzador pot donar lloc a aquesta proposta que s'està fent de que el sopar especial a model, que els convidats siguin expressos polítics, advocats, trobo fantàstic. O sigui, si necessiteu un cop de mà, aquí ens trobareu. Vull dir, moltes gràcies. Algú més? Primer la Joana i després li passarem a l'Imma. Estic una mica nerviosa i una mica emocionada, però crec que és important també portar aquest estil comunicatiu. I parlo també una mica des del... Em sento una mica en el deure de fer-ho, perquè he vist aquesta paraula esperança i crec que a vegades també hem de fer un esforç per explicar històries que portin esperança, encara que ens faci vergonya, com ara és el meu cas, o una mica de timidesa. Gràcies, Carles, pel que has dit del meu pare. Sempre és molt emocionant. Jo vull explicar una petita història. Jo soc la filla del Jordi Conill, del pres jove, que també una cosa molt única del sopar per mi és aquest tema de les generacions. Cada generació tenim una forma de parlar, una forma de ser i una forma de pensar. I la memòria implica també un xoc generacional, no? És a dir, els pares i mares ens transmeten històries, però nosaltres som d'una altra generació, no? Aquí la filla del Carles i la Cris ho sabrà, no? I a vegades també reivindiquem fer memòria des de les nostres formes d'entendre el món, no? I és important, no? A mi sempre m'ha obsessionat o interessat molt el conflicte generacional o el xoc generacional o la capacitat d'entesa entre generacions perquè puguem fer realment memòria, no? Jo reivindico molt les emocions i poder un estil més afectat, a vegades, i no tan intel·lectual, i a vegades m'embarallo amb la gent de la generació que em precedeix, de dir, no, hem de portar les emocions, i em sembla molt bonic això. I ara m'he perdut, tu, que m'agrada molt xerrar i ara no sé què anava a dir. Volia portar una història de què va implicar en la meva vida el sopar, perquè sempre he pensat que els artistes tenen impactes en els altres que realment jo crec que estan fora de les seves mans, i que les persones que hem estat impactades crec que és bonic que ho portem perquè és part de l'esperança. El meu pare va prendre la decisió, o com tants altres presos polítics, de mi no explicar-me, vaig a dir gairebé res de la seva repressió, que va ser bestial, i ell va morir quan jo tenia 17 anys. Per tant, per mi va ser molt bèstia tenir un pare mort, que estimava molt, del que a més no en sabia res. I recordo perfectament llegir el diari, jo devia tenir 24 o 25 anys, llegir el diari que posava exposició del Pere Portavella al MACBA. Sí. Era el sopar Jordi Conill. I jo em vaig quedar absolutament glaçada, tenia 24 anys, recordo anar sola, perquè sabia, quan les coses m'impactaven molt, necessitava tenir un moment d'intimitat amb el meu pare absent. Recordo perfectament l'impacte que va ser per mi veure aquesta pel·lícula al MACBA i veure el meu pare i dir qui és aquesta persona. I volia portar aquesta història perquè em sembla molt esperançadora. No sé si el Pere s'hauria imaginat mai que els fills i les filles, gràcies a aquesta pel·lícula, podríem entendre una miqueta més qui eren els nostres pares abans de ser els nostres pares, i això em sembla un motiu d'esperança, i volia portar aquesta petita història que parlant en clau de noves generacions em sembla fantàstica, i ara tinc la sort, gràcies a aquesta pel·lícula, que les netes del Jordi poden sentir el Jordi magnífic, entusiasta i recent sortit de la presó i ple d'entusiasme. Ja està, gràcies per escoltar-me. No, moltes gràcies, Joana, per compartir amb tots nosaltres aquesta experiència. I m'he oblidat de donar-vos les gràcies. És magnífica la proposta que heu fet, d'una sensibilitat increïble, i no deixeu de fer coses, que és molt important. Moltes gràcies. Gràcies, Joana, gràcies. Hola, jo només volia dir que moltíssimes gràcies pel fet que hàgiu tingut la idea de lligar Miró i Portavella i fer el que esteu fent i el que heu fet, que ho trobo preciosíssim i ho he trobat maquíssim, i a més, no tinc paraules, ho he trobat preciós. I respecte al Salvador, voldríem nosaltres que fos
que fos recordat sempre com un lluitador per la llibertat i que no sigués un màrtir, perquè és una cosa que amb ella personalment, ja abans de matar-lo deia no vull que jo sigui un màrtir. Per tant, no volem que sigui un màrtir. Moltíssimes gràcies. No, gràcies a vosaltres. I, de fet, una de les coses boniques també d'aquesta activitat és precisament homenatjar al Salvador des de precisament un punt de vista que no té res a veure amb el que ell no volia. Aleshores, en aquest sentit, em sento a títol propi molt satisfeta. Moltes gràcies. Molt bé. Algú vol preguntar alguna cosa més o afegir algun comentari? Bé, doncs, si us sembla bé, donarem la sessió per acabada. Moltíssimes gràcies.